Avui, 26 d'octubre, la Federació d'Ensenyament de la UGT de Catalunya ha decidit denunciar en solitari el 10è conveni que correspon a l'ensenyament concertat. Hem pres aquesta decisió per responsabilitat cap als nostres afiliats i delegats, donat que al desembre del 2014 l'esmentat conveni va caducar. Hi ha temes sobre la taula que són prou importants per seure en una mesa de negociació, com és el cas del Premi de Fidelitat, que va quedar en suspensió i el qual afecta a bastantes persones que van quedar a les portes de poder-lo cobrar. També ens preocupa, per exemple, el tema de les taules salarials. Es podria o s'hauria de negociar tot allò que no correspon al pagament delegat, com és el cas de les taules salarials del PAS. També, i un cop obert el conveni, ens podem dirigir la mirada cap a altres aspectes de caràcter més social.